En aquest ben dit parlarem de tres substantius emparentats per etimologia. El mig, el medi i el mitjà, que signifiquen coses ben diferents. El mig indica la part central, com l'expressió popular «tot té un mig i dues vores», o el mig del camp era el punt fort de l'equip. També designa el jugador que juga en aquesta posició. Quan l'han posat de mig, el joc d'atac s'ha reforçat. A banda d'aquest significat, un mig significa la meitat d'alguna cosa. Un mig s'indica així, 1 partit per 2. El medi designa l'entorn o les condicions ambientals en què es troba algú o alguna cosa. Allà fora no es troba en el seu medi, sinó en un medi hostil. I com a termes especialitzats típics, tenim medi ambient, o simplement el medi, medi de cultiu, medi aquós, medi sedimentari o medi interplanetari. Un mitjà és un instrument destinat a un fi. Déu sap de quins mitjans s'ha servit per a aconseguir-ho. El fi justifica els mitjans, o no tenia mitjans per a pagar-ho. I com a exemples terminològics més freqüents, tenim mitjà de transport, mitjà audiovisual, mitjà electrònic o mitjà de pagament. I un dels més freqüents, els mitjans de comunicació o mitjans de comunicació de masses, sovint abreujats com a mitjans o mitjans de masses. Ben dit, el mig és el centre o la meitat, el medi és l'entorn i el mitjà l'instrument per a un fi determinat.